El primer, veurem, llegim a l'anunciat. L'anunciat és el següent. Diu, un motor de gasolina consumeix 8 litres 8 litres de gasolina hora. Un motor de gasolina consumeix 8 litres hora. La densitat del combustible és 0,75 kg decímetre cúbic. És a dir, cada litre pesa 0,75 kg. És a dir, la densitat de la gasolina és inferior a la de l'aigua. El calor de combustió és de 10.000 kilocalories per quilogram. 10.000 kilocalories per quilogram. Repetim, consumeix 8 litres hora de benzina, ens dona la densitat en quilograms decímetre cúbic, amb la qual cosa podem saber els quilograms consumits per hora mitjançant aquestes dues dades, i una vegada sabem els quilograms, podrem saber també les quilocalories consumides per hora. Si el rendiment del motor és del 30%, 30% de rendiment, diu, determina quantes calories es converteixen en treball i quantes calories es dissipen, és a dir, es perden, i quina és la potència desenvolupada pel motor. Anem a repassar les dades que ens don a l'exercici. Les dades que ens dona l'exercici són les següents. El consum, que són 8 litres per hora. Consum de combustible, 8 litres per hora. Ens diu la densitat d'aquest combustible, 0,75 kg decímetre cúbic. 0,75 kg litre, perquè un decímetre cúbic i un litre és el mateix. Són unitats de volum, un litre és un decímetre cúbic. Calor de combustió o poder calorífic d'aquesta gasolina, 10.000 kilocalories quilogram. I el rendiment, em diu que és el 30%. Aquestes són les dades que ens dona al problema. Quines fórmules hem d'aplicar en aquest problema? Les següents. Recordem que la densitat és igual a la massa partit pel volum. I per tant, en aquest cas, volem saber la massa d'aquesta gasolina, la massa consumida per cada hora, i simplement d'aquesta de la densitat igual a massa partit per volum, la massa serà igual, per passar-ho a quilograms, a densitat per volum. En aquest cas, els litres i els decímetres cúbics s'aniran i seran quilograms consumits per hora. El rendiment serà el rendiment, la part de la calor consumida que es converteix en treball, ens determinarà el rendiment. En aquest cas me diu que és del 30%. El rendiment igual al treball efectiu partit per l'energia calorífica consumida. D'aquí obtenim el treball desenvolupat. Per tant, hi ha part de l'energia que es dissipa en forma de calor al medi ambient, que no es converteix en treball, que serà el 70% restant. I, per últim, ens demana la potència. La fórmula de la potència, recordem que és treball partit per unitat de temps. Anem a fer l'exercici i contestar les preguntes. La primera pregunta, la pregunta A. Quantes calories es converteixen en treball? Quantes es converteixen en treball? Es converteixen en treball. Bé, mirem el consum. Són 8 litres de benzina per hora. La densitat del combustible és 0,75 kg decímetre cúbic. Per tant, de la fórmula de densitat igual a massa partit per volum, la massa serà igual a la densitat pel volum. Apliquem-ho. Multipliquem això per la densitat. Perdó. Multipliquem la densitat, que és aquesta d'aquí, la densitat, pel volum. Multiplicat per 0,75 kg decímetre cúbic. Vaig a borrar això. Llavors, tenim que això serà la massa. Per tant, això serà igual, agafem la calculadora, litre i decímetre cúbic és el mateix, se me'n va, agafem la calculadora i això em dona que la massa
consumida per hora és 6 kg hora. Bé, ja tinc el consum de gasolina per hora. Com que sé que cada kilogram té un, cada kilogram de gasolina té aquest poder calorífic o calor de combustió, simplement ara 6 kg hora ho multiplico per 10.000 kilocalories per kilogram i sabré les kilocalories que consumeix per hora, perquè kilogram i kilogram se'n va. Per tant, ara sabré les kilocalories que consumeix per hora, que seran 6 per 10.000, 60.000 kilocalories hora. Quantes calories es converteixen en treball? Me pregunta. Llavors, com que el rendiment és del 30% i la fórmula que hem d'aplicar és la següent. Rendiment igual al treball que s'obté de l'energia consumida. Com que és del 30%, serà en temps per 1, 0,30 Q. I per tant, el treball és igual, d'això que està dividint passa multiplicant a 0,30 per 0,30 per Q. 0,30 multiplicat per Q. Energia calorífica consumida. Llavors tenim que 0,3 multiplicat per quant? Per 6.000 kilocalories. 0,3 multiplicat per, perdó, 6.000, 60.000 kilocalories hora, això en dona que el treball és igual a 18.000 kilocalories hora. Quantes calories es converteixen en treball? 18.000. Per 18.000 calories es converteixen en treball per cada hora. Bé, quantes se'n perden? Quantes se dissipen? Es dissipen o es perden en forma de calor al medi ambient? Doncs si n'aprofitem 60.000, perdó, si de les 60.000 es converteixen en treball 18.000, les restes dissipen i per tant se dissipen 42.000 kilocalories per hora. I per últim, l'última pregunta, tenim l'última pregunta, la C, que em diu quina potència serà la potència desenvolupada. Si us hi fixeu, aquí estem parlant de kilocalories hora i per tant ja estem parlant de potència, perquè potència és l'energia consumida per unitat de temps. La fórmula de potència, recordeu que és treball expressat en joules partit per unitat de temps. Per tant, els 18.000 kilocalories hora, l'únic que hem de fer és convertir les kilocalories en vaig a posar això perquè quedi més clar, això no serà igual, si no posem un punt i coma. Les 18.000 kilocalories, una kilocaloria equival a 4,18 kilojoules multiplicat una hora equival a 3.600 segons. Una vegada fets aquests factors de conversió, veureu que el resultat me diu que és igual a 20.900 o 20,9 quilowatts, perquè els tinc en quilocalories i quilojoules, i per tant això em donarà que quilocaloria i quilocaloria se'n va, quilocaloria i quilocaloria se'n va, llavors em dona, vaig agafar la calculadora,
Multipliquem 18.000 per 4.180, passo ja a Jules. ...4.180 dividit entre 3.600. Això em dona 20.900 watts. I per tant, aquests 20.900 watts els converteixo en quilowatts i em donarà 20,9 quilowatts. Per tant, anem a repassar. Hem calculat quantes calories de treball. El resultat era quantes calories es converteixen en treball. Per tant, 18.000 quilocalories hora. Seria això d'aquí. 18.000 quilocalories hora. Quantes calories es dissipen? La resta se'n perden 42.000. I quina és la potència desenvolupada pel motor? 20.900 watts. I amb això s'acaba l'exercici.